responsabilitat, propera, treballadora, devoció, capacitada per al seu treball, sinceridad, molt emprendedora, es muy eficiente, muy comprometida, ilusió, muy próxima a la ciudadanía, que tiene una visión de futuro clara, és una molt simpàtica i honesta. I sobretot té unes ganes increïbles de fer que el seu poble creixi. és complicitat, amigable i molt compromesa. sobretot jo penso que professionalitat, perquè és una dona que té el camp molt centrat. està pendent de tot, és una persona propera i que té molt clar que el seu objectiu principal és Catarroja. M'ha molta confiança perquè ho té tot molt controlat, sap el que hi ha que fer en cada moment i és que molta confiança i tranquil·litat. És la persona amb la que pots confiar, tot allò que cregues que no pots confiar-li a ningú, és amb ella. Otra cosa que yo valoraría positivamente de Lorena es la gran concienciación que tiene de que los temas tienen que verse desde un proceso de participación, ¿no? Y Catarroja necesita, pues eso, una persona con capacidad, una persona vital, activa, que quiera siempre tener proyectos de futuro, y Lorena es una de esas personas. Se le nota porque trabaja, porque te pregunta, porque no está subida en un pedestal. Trabajar con Lorena es trabajar en equipo, es un trabajo compartido, no es un proyecto solo de una persona. Ella lo que hace es unir las personas cara siempre. Lorena és una persona molt de sentit comú, molt sensata i una persona amb capacitat i solvència que fa que estigues amb ella amb molt a gust i saps realment que el seu objectiu fonamental és que el seu poble vagi endavant. A mi Lorena m'encanta, és que me plena d'alegria i sempre que tenim qualsevol acte, qualsevol cosa, sempre està pendent de nosaltres. Quan parlen ella, el que li veig sobretot és una gran voluntat de servei públic. És una dona que treballa per el seu poble, que ho fa amb moltes ganes i amb molta voluntat. I és una persona que lluitarà fins a la fi pels interessos dels demés abans que els seus propis.